donem la benvinguda i fem un fort aplaudiment, per molt que sigui de manera virtual, a Guim Puig! Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per aquesta presentació. Has vist? Meravellós. És que realment podríem dir, no ens coneixem gens, però podríem dir que ens coneixem perquè venim del mateix lloc. I venim d'Osona. I Osona... Som gent talentosíssima, perquè cada cop hi ha més gent, d'Osona. Sí, no, totalment. Jo cada dia veig amics que són actors, que són músics, cantants, a dalt dels escenaris n'hi ha molts. Hi ha guitarres, hi ha xarango, hi ha molta gent. I són amics, aquesta gent? Jo crec que sí, jo crec que sí. Al final no hi ha enemics a Osona. Bueno, tenia apuntat presentació, Osona, ho hem fet, i llavors tenia apuntat, me gusta el sushi. Ostres, fort, T'he de dir una cosa, em fa molta vergonya, literalment la meva cançó de l'estiu. Sí o no? Gràcies a Déu, per què? Però per què vergonya? Perquè és com raro dir, soc superfan d'algú que has fet tu, però et prometo... Digue-ho, per favor. A finals d'any, saps allò que fa l'Spotify de tu canció més escuchada, et passaré captura, 100% és aquesta. És que vaig tornar-me boja, En sèrio, m'ho dius? Sí, i vaig tardar molt a descobrir que era teva. És que és molt fort. És que jo no sé en quin moment m'he fet cantant, perquè no soc cantant. És a dir, això ve d'un espectacle que es diu Marro, que el tinc amb l'Arnau Casanovas, que també és actor, i allà, doncs, i que havia una cançó, i tocàvem una cançó, jo la feia amb una guitarra superdramàtic, i al final el nostre col·lega productor també del show ens va dir, hòstia, per què no la produïu? I vam dir, hòstia, no sé, produir una cançó és una mica de... No som cantants, és a dir, trepitgem un terreny que no és nostre. I ens ho va produir i sona a la ràdio. Vull dir... És tan fort. És molt fort, això. I llavors, bueno, doncs vam fer un videoclip i ara estem preparant la de Nadal. Ara estem... Treureu cançó per Nadal. Estem fent una mica el mateix rotllo, però de Nadal. No puc dir encara com serà... No, va, digues alguna cosa, sisplau. No puc dir res, però segurament hi haurà una col·laboració especial si tot va bé. Serà bonica. Doncs això, cantant no sabem, però actor no tenim dubtes. No, això sí. Has fet la meva sèrie preferida també. Uau, és que estic quedant com una freaky fan, les de l'hoquei. Hòstia, molt bé. Has vist? T'agradava? És que jo m'informo molt, dels meus convidats. Millor. I també, jo et vaig veure, això sí que va ser inesperadíssim, jo estava mirant Bienvenidos a Eden, i de sobte dic, aquesta persona de què m'està sonant? Aquest tio allà plorant, amb el moc que li queia aquí davant. Gran paper, el gent ho heu de veure. Sí, heu de veure aquesta intervenció allà dintre, perquè és forta, És forta, Home! No, està molt bé, està molt bé, i se veu patir bé. De fet, estàvem intentant aconseguir el moc, ens agradava el tema dels mocs, i vam dir, bueno, si estem molt rato plorant, poder sortir. I al final, clar, després de 25 tomes, van aparèixer els mocs i va ser guai, va ser guai. Va ser que durarà 3 segons, però bueno, aquells 3 segons de moc està divertit. Però... I si no t'hagués sortit, els actors us fiquen mocs de mentida o coses així? Bueno, a vegades va molt bé el Vicks Vaporú. Aquesta cosa que et poses tu com per destapar el nas, va bé perquè et caiguin els mocs, inclús si ja portes molta estona amb l'emoció i arriba un punt que tornar-la a recrear és molt difícil i a partir d'aquí t'ajudes una mica, no? Des de gotes a... Això per tornar a reconnectar, no? Quin horror, no es paguen prou, Sortim mocs a Netflix. No ens paguen prou, ja veus. Els teus amics no et fan captura i stickers? Sí, alguna vegada. Stickers molt, sí, s'ha fet. Sí, relacions tòxiques, gran tema del que parlarem avui. Vaig a fer-te la gran pregunta. Sisplau. Creus que hi ha persones tòxiques o relacions que, per no cuidar-les bé, es tornen tòxiques? Pregunta del millón. Jo crec que la segona, no? És a dir, crec que és més que relacions per no cuidar-les bé es tornen tòxiques, no? Vull pensar que és així, que no hi ha persones que vulguin o que ho siguin i que no s'estiguin mirant això que tenen, no? És mentida, no hi ha ningú que hagis pensat, vaya tòxic. He pensat, hòstia, sí, clar, però he pensat, però no perquè ells... Però ho he pensat quan estava amb algú, no quan estigués sol. No dic, hòstia, vaya tòxic quan està sol, saps? Penso que és raro, però poder tòxic no faig servir, però poder sí que és el mateix, Aquesta cosa com turbia... I tu com cuides les relacions? Hòstia, doncs intento cuidar-les de la millor manera que puc, no? com suposo, o espero que faci tothom. M'agrada molt abraçar els moments tan bons com dolents i fer un bon team, no? com una bona pinya. M'agrada com pensar de dos i no pensar en un. Per mi és com agafar de la mà un company de viatge o companya de viatge i tirar. I quan també te n'adones que allò no tira, doncs detectar-ho, intentar-ho modificar i sempre parlar-ho molt. A mi m'agrada molt parlar, molt. I tant, molt important la comunicació. Importantíssim. Ho hem de mirar. Importantíssim la comunicació. Comunica't. Tornant al tema de la interpretació, has fet mai algun personatge que hagi viscut una relació tòxica? Sí, a les de l'hoquei, no? Segurament. És que volia treure't el tema. Ah, sí? Ah, no, sí, no, sí. Bé, de fet,
Tots tenen sempre, com que ens agrada molt el marro i el morbo en el cinema, tots els personatges tenen alguna de toxicitat, no? Però és que dir, si no, clar, una relació... Ja si no és amb ell mateix, és amb el seu papa o és amb la seva parella. Sempre hi ha alguna cosa que volen que els guionistes que surti i que no es treballi bé i que la gent opini i que digui la seva. Al final són clar. Temes dels que s'ha de parlar. Per mi és algo educatiu també que es tractin aquests temes així, d'aquesta manera, i que la gent... Hi hagi un gran debat sobre si és o no és i si, no? Són aquestes coses... per mi com el primer pas d'una conversa, no? És guai. I sí, jo crec que les de l'hoquei, responent a la pregunta, amb la Janina, per exemple, no? La teníem i bueno, era aquesta cosa de fins a quin punt, no? El tio accepta i segueix allà. Pobre Lluc. Sí, sí, i pobra Berta també, no? Més que pobre Lluc, que el tio feia volent, no? Crec que més com pobra Berta, que la pobra estava allà i no, clar, és una escolta difícil, que també et diré, hi ha mil maneres d'haver-ho gestionat, no, tot això. És a dir, potser sí que podríem dir pobre Lluc, depèn de quin moment. I quan a Twitter criticaven en Lluc, a tu t'ofèn? No m'ofèn, al contrari, crec que he fet bé la meva feina, no? És a dir, el que busquem també des dels guions i des dels assajos amb els coaches és una mica això, no? Jo provo d'empatitzar, jo sempre busco la millor part del meu personatge, de la manera a la qual trobi el per què ho fa tota l'estona, no? Intento justificar-lo per A o per B quan estic rodant, a fora de casa no, però sempre que estic a davant d'ell intento com agafar-lo, que no se'n mogui. Jo penso que això és el que ha de fer, això és el seu motor, no? No quan ja critiquen la teva feina, llavors ja ho fan una mica més, però no, quan es critica alguna cosa que han vist a la pantalla i s'emprenya i s'enfaden i que ho deixi ja, està, que no sé què, és que el Lluc és un cabron, això m'agrada. M'agrada, perquè vol dir que realment han viscut i han vibrat amb el que tu feies, no? Que ser dolent, en aquest sentit, o no escoltar tant, o... El Lluc devia ser Aquari, segur. Tu quin signe ets? Aquari. No m'ho puc creure! Sí, el Lluc, mira, és que és molt fort, això. El Lluc i jo som Aquaris els dos. Llavors, també en el càsting, quan jo el vaig veure, vaig pensar, hòstia, som bastant iguals en aquest sentit. Aviam, jo sóc més maco que el Lluc, eh? Ets un cabron! Ara no us penseu aquí que jo també faig el mateix que el Lluc. No, però... Però era molt fort perquè, a part amb la Jasmina, que era la coach del moment, i l'Isaac Alcaide, treballaven molt a partir d'enagrames, no? És a dir, molts personatges tenien el seu enagrama i a partir d'aquí com buscàvem la personalitat. Jo també en aquell moment estava llegint el Borja Vilaseca i era molt friqui dels enagrames i vaig flipar quan em deien que era Aquari, que era un set sexual com jo a la vida real, no? Llavors era en plan, hòstia, doncs ja ho tenim, ja no cal ni assajar, pràcticament. Guim, si estàs dient que t'assembles en Lluc, no lligaràs més. No, ja, és veritat. Bueno, en Lluc lligava molt, eh? En Lluc lligava molt. Bueno. Lligava com lligar, però en Lluc lligava molt. No, el tema és aquest, que hòstia, és molt fort quan es troba, no? Com realitat i ficció és totxo, eh? Passa que llavors has de vigilar, llavors no t'ho pots... Hi ha moltes coses que et pots endur al teu terreny a nivell d'energies, però després, evidentment, és un personatge fictici. I com gestiones les emocions abans i després de rodar escenes que van en contra de tu, de dir, mira, ara he de fer de capullo i no em surt? Ja, és fort, això. És fort. Depèn del capullo que sigui, no? Ara, la última pel·li que vaig fer, no, un personatge que se n'anava... a Iraq, a Síria, o sigui, a Iraq i a Síria, perdó, al Kurdistan, vale. I era el Kurdistan iraquí, no? I allà era un personatge que també anava a Síria a dintre de la pel·li, però en el primer moviment, diguem, era de Barcelona i se n'anava cap al Kurdistan iraquí. I se n'hi anava perquè es radicalitzava i se n'anava a combatre amb l'estat islàmic. Aleshores era un jihadista. I a partir d'aquí, tu com a actor has d'intentar, d'alguna manera... empatitzar amb el per què ho fa, no? I busques moltes referències. Llavors busques que el seu pare era alcohòlic, que el seu pare va morir, que ell s'aferra a una religió que no era... que prohibeix l'ús de l'alcohol. Aleshores, tu cada vegada vas entenent més aquesta ràbia que fa això i el per què ho ha fet, no? I aleshores et va creixent algú per dintre aquest morbo de dir, vale, doncs manera d'anar, no? Llavors hi ha tot un treball previ, que això no surt a la pel·li, el del pare, però jo com a actor me l'he de fer, no? Jo he d'agafar la directora i he de dir què li pot haver passat a aquest nano perquè arribi aquí. Llegir-me 20 llibres de 1000 històries reals i pensar, vale, l'enfocarem per aquí, no? Clar, és que... I ho trobes també quan viatges i quan rodes la pel·li als llocs insidus, no? Si te'n vas allà i veus aquella guerra que ha passat i veus cases destruïdes i veus famílies que no... refugiades i que no poden tornar a casa, de cop dius, hòstia, doncs el mal que fan aquesta gent i vulguis o no t'acabes... empapant de les coses, sí, sí. I tornant a les relacions tòxiques, perquè sí. De seguida pensem en relacions de parella, que també, però tu també pots tenir relacions tòxiques amb amistats, amb tu mateix. Tu algun cop has tingut... No cal que ens expliquis en detall, evidentment, però vull dir, algun cop has tingut alguna relació que diguis i com l'has gestionat? Bueno, jo crec que el primer pas bo és detectar-ho, que ja crec que costa molt, no? Doncs sí. Detectar que estàs vivint una relació tòxica, és a dir, crec que com ja... Hi ha molta gent actualment que encara no ho ha detectat, segurament. Clar, llavors, jo sí que sobretot quan era molt més jovenet, però sí, hi ha hagut relacions de les quals he dit, hòstia,
crec que no és el que m'agrada o crec que no sóc la persona que hauria d'estar aquí o tal. I és complicat, sobretot, el deixar-se anar, no? El dir, jo ho puc fer sol i puc estar sol, també, visquent una altra cosa, no? I a vegades costa. I quan tu detectes que la relació que tens és tòxica, ets de tallar? Jo sí, jo és que sóc una mica així. D'una forma carinyosa, eh? Però hi ha alguna cosa com de dir, bueno, crec que dono espai i ja passaran els dies. M'agrada com... Bueno, ho sé, no sé si ho sé, però em vull dir que sí, no a mi mateix, de dir, crec que puc navegar sol o que puc navegar amb tu perquè ens entenem, o no, o sí, o no. I sóc molt de parlar, també, d'aquestes coses. O sigui, no li diré poder que tenim una relació tòxica i que és un subnormal o un capull en aquest sentit, però m'allunyaré d'això, que sé que no em va bé, no? Molt responsable per part teva per ser Aquari, ens està sorprenent. Ja, és fort, sí. Bueno, et deus estar esforçant en demostrar que no ets en Lluc, perquè, clar, l'has liat una mica a l'inici. Clar, és que la vaig liar, però Sol Lluc no ho diria mai, això. Et paren pel carrer dient Lluc? Sí, alguna vegada ha passat. Ara, com que fa temps que no hi ha la sèrie en antena i tal, passa menys, però sí, sí, ha passat. Al xat ens pregunten, com ho vas fer per detectar que estaves en una relació tòxica? Bueno, simplement perquè a vegades notes com que hi ha una mica de gelos, com que hi ha un punt de sospita, un punt de pregunta, un punt d'ajuda que no hi és, o per voler alguna altra cosa, no? A vegades notes com aquestes ajudes, com aquestes abraçades, com aquests carinyos, però després notes el per què volien aquests carinyos i aquestes abraçades, no? I al final arriba un punt que t'adones de que ets un objecte una mica, no? És a dir, que sí que t'estimen molt, però potser no de la forma adequada, no? Clar, és que a vegades, no sé si ho sents, que a vegades a la societat hi ha gent que és com, no és que m'estimes a mi, sinó que estimes el que tenim, la idea de tenir un nòvio o una nòvia, saps? Exacte. És a dir, que per estar en parella perdones coses i arribes a extrems que no... Totalment. I tu creus que és possible sanar una relació tòxica? Sí, jo crec que és molta feina sanar-la. És a dir, crec que és molta feina i que és una cosa molt delicada i que les dues parts han d'estar convençudes de que ho volen sanar i de que ho volen sanar bé i amb ajuda. Jo crec que és un cas on segurament t'ho explicarà millor després, però que sí que pot ser necessari una ajuda i sobretot detectar molt bé el que passa i amb molta conversa, evidentment. I teràpia sol n'has fet? Sí que n'he fet, sí. També quan tens molts guions, molta feina i moltes coses, a vegades queda el teu jo, no?, en un segon terme. I aquí sí que és necessari, jo crec, fer teràpia i anar-hi. Creus que has tingut mai una relació tòxica amb la teva feina? Perquè el sector és una mica complicat. Sí, podria ser. No tòxica perquè mai l'he deixat com de... Bueno... No t'ho sé dir, veus? No t'ho sabria dir. Jo crec que a dies, no? A hores de cagar-me amb tot de la meva feina, però a la vegada crec que és una cosa d'estimar-la molt, també, no? I escolta'm, i tornant a lo de les relacions tòxiques amb parelles o amistats, que sí. Sembla aquí que sembla això un programa de... No, està bé, està del bé. Cor, eh? Està cor, eh? Però avui... Ja mola, tio. Està bé, diferent. Però tu creus que s'han de donar segones oportunitats? N'has donat mai? Mm. És que ens ho pregunten des del xat. Soc expert en donar-les, jo. Sí? Sí, soc expert. Jo tallo molt les coses ràpid, però després les trobo a faltar, tio. És una merda, això. Ai, la nostàlgia. Difícil sí. De gestionar. És una cagada, això, eh? És la pitjor cagada de la vida. A més, els actors sou com molt nostàlgics, no? Som molt romàntics, sí. I crec molt en les oportunitats. Sí, i tant. Sí. I terceres? Per què no? Jo aquestes pel·lis que de cop el tio torna a l'aeroport i les... m'encanten. Molt bé. Aquestes pel·lis que tothom ho dia dels diumenges, jo sóc fan. Home, és que són les millors. Són les millors. Entretenen. Ja saps que acabaran bé. Però és perfecte, això. Vale, a mi m'agradaria introduir-te un concepte. Fota-li. Que no sé si saps, si estàs al dia. Sí. Del concepte red flag. Home, red flag. Vale. 100%. Quan tu t'estàs coneixent amb una persona, sí. Què és per tu una red flag que dius, mira, em sap greu, última cervesa? El gelos, sobretot. El gelos? Sí, una persona gelosa, em costa molt, sí. No ets gens gelós? No. I coses més de... Clar, això en una primera cita és complicat de detectar. Sí, clar, no, ho detectaria més tard. Home, pues, de coses bueno, de primeres cites. Bueno, aquestes coses com de core, el que dèiem, no? Com de parlar molt d'un, com ell té feina i jo no, i tal, perquè ell la té per això. Com saps aquestes persones com que parlen molt de, i ja tenen mil hipòtesis del per què ha passat tot això? Això per mi és una red flag. Hi ha molta gent molt pedant. Molt pedant, moltíssim. Jo crec que el millor és tenir un nòvio o una nòvia que no es dediqui al mateix que tu. 100% d'acord. Perquè si sí, no, això sí. Pot ser una bajanada. Que mola molt, també, eh? Els bons moments deuen ser fantàstics. Complicat. Pensa que hi ha molts moments que ningú treballa dels dos. I aleshores són molts moments que estàs a casa, segurament, parlant de lo mateix, dels que tenen feina i nosaltres en tenim. Vull dir que hi ha molts moments de parella que són molt complicats en la vida dels actors i dels actrius. És molt fotut. Com és un dia a la vida d'en Guim Puig? Explica'ns. Dia a la vida d'en Guim Puig. Sempre tinc alguna cosa a fer. Si no ho tinc, m'ho monto.
Soc un tio que també parlarà molt sempre de que està molt ocupat, que té moltes coses a fer i tal. Vaja. Perquè m'agrada estar estressat, m'agrada posar-me coses a sobre. Per mi cada dia és un plan, aquesta setmana... I començo la setmana que no tinc res, la setmana està buida, però després, no sé, acaba sent la setmana de la feina. També diré, perdona, gaire estrès no portes si et lleves a les 11? No, no, això és veritat. També és veritat que poso les reunions més tard, tio. Poso més tard. Però sí, no, em desperto normalment això, eh? Entre les 10 i les 11, faig un cafè, surto a fer-ne un altre normalment, i depèn de la feina que tingui. Si rodo, no, no em desperto a les 11. Em despertaria... 5 del matí, no? I coses així. 5 del matí, 4 i mitja, 6, 7, depèn de si és una nocturna, no. A vegades hi ha setmanes que només rodes de nit. Però es depèn dels rodatges. Per tant, quan no rodo, intento aprofitar per descansar al màxim. Vale, per anar acabant, hi ha última pregunta. Però clar, no puc no fer-te-la. Tu creus que... Estic llegint el xat, és que són lletres molt petites. És... O sigui, aviat, rumba 97, Nico... És que costa moltíssim. No sé com t'hi veus aquí. No, no, el Twitch és una tortura. Jo ja, perquè mira, m'hi vaig acostumant, però... Ens pregunten, és difícil arribar a sector? No, jo crec que no. Jo crec que arribar-ho a ser... És... No vull dir senzill, sí que s'ha de currar molt i s'ha de picar molta pedra. Jo crec que arribar-hi és una cosa que tothom pot fer. El tema és la constància, que aquí ja no sé com es fa, això. És a dir, no et puc donar solucions perquè aquí és una cosa que estem en busca tots, no? Però sí, sí, tant. Arribar-hi segur que hi arribaràs. N'estic convençudíssim. Vaja. He motivat ara en el que... Nico Caust. No sé. Literalment li has pogut dir una frase que podria estar en una tassa de Mr. Wonderful perquè és completament mentida. Literalment, el 90% de persones no arriben a sectors. No, ets un mentider. Jo dic que poden arribar-hi, però tu no pots dir no pots arribar-hi. Jo crec que sí que s'hi pot arribar. Jo hi he arribat. Jo he arribat. Jo soc una persona supernormal de la puta de la plana de Vic. Però és que a Vic hi ha talent. Però a tot arreu hi ha talent d'aquest país. Però jo no, crec, no com el de Vic. No com el de viure, que és una cosa d'això, de fer les coses amb amor, amb parsimònia, amb temps, i d'anar-hi anant. I si realment t'agrada això, n'estic convençudíssim de que hi arribaràs. Però com sé actor, com sé pilot d'avió, és que és igual. Aquí manca de parlar amb tu. Hem estaria... acabat? Sí, ja hem acabat. Com t'has sentit el Twitch? Hòstia, molt bé. Bueno, com a casa. És que és com a casa, aquí, a aigua... No, te l'has begut tot, eh? Sí, soc un tio que quan parla... És que parlo molt jo, eh? Moltes gràcies per venir, Guim. Moltes gràcies a tu. No t'entretenim més. Merci per tot. A tu. Adéu, guapes i guapes.